Bon dia. Comencem la lectura continuada de l'obra de Joan Fuster, Nosaltres els valencians, amb motiu de ser avui la festa del llibre. Considerem que és un llibre fundacional i per tant calia triar-lo per a llegir-lo per nosaltres. I també commemorem el 50è aniversari de la seva publicació. Se va publicar el 1962 i ja fa 50 anys. Si més no, a mi em passa una mica això. No escric els llibres que volia escriure i n'he escrit algun, més d'un, sense gens de ganes ni massa convicció. Certament, aquestes dissipacions intel·lectuals solen ésser un risc intrínsec en qualsevol home de lletres. I no tinc dret a queixar-me'n. En la mesura en què m'he fet un ofici de ploma, he hagut de resignar-m'hi. D'altra banda, estic segur que la meva petita posteritat literària no hi perdrà res. Però, amb el llibre que ara començo, el problema se'm planteja, ben mirat, en uns termes molt diferents. D'un cantó, és un llibre que m'agradarà escriure i que escric, ja, perquè vull. D'altre, és també la mena de llibre que hauria preferit de veure escrit per altri. Per algú, no sé qui, que ja posés en lloc més competència i més intenció que jo no hi podré posar. Anatomia d'un llinatge, acta de naixement. Pràcticament entre 1233 i 1244 va complir-se la gran empresa militar i diplomàtica de la conquista. València, la capital, es rendia a Jaume I en 1238 i per a la posteritat local la data del 9 d'octubre, dia que, segons creu la gent, el rei entrava en la ciutat amb una discreta pompa de vencedor, tindrà un particular valor simbòlic. L'esplendor dels petits estats musulmans en què van quedar repartides les terres valencianes era, sens dubte, obra i benefici d'una casta dominant, estrictament saraina. De tota manera, el poble sotmès no en restà al marge. I l'assimilació fou completa i, en la major part dels casos, irreversible. Només unes minories s'hi van resistir i no adoptaren les formes de vida, idioma, costums, religions dels musulmans. Eren els cristians van assentar-se sobretot a les ciutats i en algunes comarques, com les més septentrionals, que havien estat desertades pels sarraïns. A la resta del país continuava predominant l'element musulmà. Santiago Sobrequés ha pogut escriure, i no sense raó, que fins al final dels 400 els cristians no representaven en l'àmbit valencià més que una superestructura urbana dirigent. Sigui com sigui, el fracàs de l'assimilació territorial deixava subsistent una rèmora molesta. Per sempre més seríem un país nacionalment heterogeni. Vull dir, en tant que el país coincideix amb les ratlles jurisdiccionals dels regnes medievals. Però si les circumstàncies van impedir que el nucli català assimilés oportunament i naturalment les divergències aragoneses i murcianes, cal proclamar que, en canvi, reeixia en una altra assimilació més àrdua i incessant. Amb el segle XVI comença una nova etapa de l'evolució de la societat valenciana. La situació, a hores d'ara, no és ben bé diferent. Tot i que l'administració espanyola, després d'haver dividit en 3 províncies arbitràries l'antic regne de València, decidia afegir-los a algunes comarques, Requena, Villena, tradicionalment castellanes, el predomini català segueix incòlum. D'uns 520 municipis que actualment tenen les 3 províncies, 402 són de llengua catalana. Els catalans se sentiren atrets per la utilitat estratègica de les illes, amb vista a una expansió mercantil i militar sobre el Mediterrani. Les comarques valencianes, al contrari, es presentaven com una oportunitat especial per a Aragó, una eixida de la mar. Aragó la necessitava. D'altra banda, els senyors aragonesos hi veien, també, l'ocasió d'estendre llur potència feudal. Ells eren els principals instigadors de l'aventura i esperaven treure'n aquest partit.
A la campanya no hi van concórrer únicament aragonesos. Com en qualsevol altra guerra medieval contra l'islam, hi van participar gens d'extracció molt dispersa, seduïda pel botí material i per les indulgències eclesiàstiques. Amb el Codi de 1240, Jaume I proporcionava a València una legislació particular, diríem municipal, que alhora donava la norma del que volia que fos, en la seva orientació constitucional, la totalitat del regne. El Codi tenia un caràcter romanitzant ben insistit i això ha estat interpretat com una decisió pro-burguesa. Cal reconèixer que ho era. La nova llei alçava una barrera defensiva perfectament intencionada contra la pressió senyorial i tenia a regular amb les màximes condicions favorables la vida d'una comunitat industriosa i mercantil. Les concessions de Pere el Gran no van tenir cap efecte pràctic, però 2 anys després, en 1286, la pressió fou més intensa. Alfons el Liberal, que havia succeït a Pere el Gran, no estava en condicions d'imposar-se a la revolta feudal. Els aragonesos, la Unió, encara obtenen d'ell l'extensió del Fus d'Aragó, el territori valencià. Era una determinació vexatòria que els valencians no podien acceptar. Malgrat tot, els aragonesos estaven disposats a fer-la efectiva per la força. En 1417, els senyors de Xiva, Castellmontant, Arxèlia, Altura i d'altres demanaren a les Corts Valencianes que sigui respectat el Fur d'Aragó. 100 anys després, 1519, són les Corts aragoneses que reclamen el dret de justícia de llur país a conèixer en recurs les causes promogudes en terres valencianes. Les capitals han estat capdavanteres i protagonistes del país. Entre nosaltres, el paper de la ciutat fou, durant segles, molt més que hegemònic. Era, en la pràctica, l'única força viva com a col·lectivitat. Tot el que no era, ella pot ser qualificat de contrapès, privat o secundari. Quan els reis ecumenis usen amb una constància sacramental la fórmula ciutat i regne de València per a designar la entitat política del País Valencià. L'expressió d'una capitania política és un empori i prou. Ni tan sols no admet un paral·lel amb les ciutats italianes, principats i repúbliques urbanes, que encara tenen un modest interland, sembla. La referència a la Hansa no és mal escollida. Amb tota la inexactitud que pugui comportar, és gràfica i oportuna. La València de l'època foral s'acostuma a prescindir d'una bona fracció del seu regne. És un hàbit que la ciutat, els seus homes, arrossegaran quan l'equació social serà tota una altra. Una gran part dels dominis reials en el regne foren concedits en feu als infants Ferran i Joan. Alacant, Elda, Novelda, Oriola i Guardamar, i encara Xàtiva, Morella, Alzira, Borriana i Castelló. Allò era tant com suprimir de fet l'existència política del regne. A part, els fets de ser una veritable castració de poder monàrquic, perquè molts dels predits jocs són claus de tots nostres realmes. I ara passarien a mans feudals. La literatura catalana produïa aleshores a València la gentil brotada d'un prerenaixement esperançador. Jordi de Sant Jordi, Ausiàs Marc, Jaume Roig, Joanot Martorell, Roís de Corella. La ciutat capital s'obria als viatgers amb una magnificència ostentosa, llibertina, no sempre refinada, però d'una jovialitat que només podia originar-se en la convicció d'una gran fermesa social. In tutta Catalunya non è più lasciva ed amorosa città, diria una mica més tard el Bandello. L'espessa tribu dels Borges, caiguda en un genial apetit sobre la Roma pontifícia, seria un signe més encara d'un expansionisme valencià d'extraordinària envergadura. Les pluges i la riuada de 1517, les pestes del 1508 i les del 1619 s'inserien en un clima d'histèria col·lectiva fomentat per les prèdiques de frares demagogs i per la difusió d'estranyes profecies. Els nobles, per llur compte,
accentuaren llur atreviment. El poble menut potser sentia més vexatòries aquelles intemperàncies dels cavallers que ferien llurs interessos immediats, ofenses a les dones, espolis, injúries irritants. Els burgesos hi veien això, i també la pressa de poder que l'aristocràcia inventava per tots els mitjans. La Germania, en la seva faceta urbana, no té, si ho mirem bé, un gran contingut social. Els termes en què la qualifica Escolà no són vàlids. Cuando el pueblo desenfrenadamente pugnó por entremezclarse en el gobierno de la ciutat. Una mena de cop d'estat. Cop d'estat municipal. Els insurgents van designar llurs dos subjurats. Un pels artistes, l'altre pels menestrals. Van posar un mercader al front de la taula de canvis. Abans, a més d'un mercader, hi havia un noble i un ciutadà. I nomenaren uns tinents d'elecció popular al justícia criminal i al mostassa. Amb això, i amb una supressió d'impostos, s'acontentaren. Era una reforma tímida. Cavallers serien ja, aleshores, endavant l'única classe dirigent efectiva. Al camp, els senyors eren trobats més forts que mai. L'aristocràcia es rescabalava ràpidament de les pèrdues de la revolució i prenia un auge fastuós i directe. Ara serà enfront de la monarquia, una aristocràcia dòcil. La victòria sobre els agermanats la devia a l'ajuda del emperador i unit a la corona d'Espanya, el regne deixa de ser centre i passa a ser perifèria, fet que afecta la noblesa com tot el país. Els reis catòlics havien decidit d'extirpar les decisions religioses en llurs dominis. L'expulsió dels jueus fou un primer pas en aquest camí. Amb els hebreus exiliats, els regnes hispànics perdien una gent activa i espavilada. Pot ser el nucli econòmic més dinàmic del cos social, des del punt de vista econòmic. Però els piadosos monarques no estaven disposats a tolerar ja la presència de la sinagoga en llurs terres, encara que fos a costa d'un sacrifici d'aquest tipus. Conservar llur condició de comunitat distinta. Ara preferits se sentiren més a part i aïllats els lligams morals que els unien amb ells van enfortir-se. Era un refrigeri i prou eficaç de la situació dels moriscos. La seva insuficiència, però, també resultava clara. Amb composicions o donatius en metàl·lic, les aljames obtenien així mateix dels monarques o del Sant Ofici certes lenitats provisionals que, en definitiva, per comprades, havien d'acceptar-se amb escassa satisfacció. Se les hace graves. Els moriscos eren un poble colonial, a la pròpia terra. Al capdavall, ells eren uns valencians més antics que els altres, i els cristians eren una mena de piets nois sobrevinguts i explotadors. Però com que l'antagonisme dels dos pobles no podia transformar-se en integració completa, perquè era una dualitat irreductible, religió, llengua, mentalitat, el més fort va eliminar el més feble. Malgrat això, el País Valencià, que abans de l'expulsió devia tenir uns 450.000 habitants en 1718, diu que Vanilles encara no arribaven als 260.000. La pesta i la guerra també col·laboraren sense dubte a retardar la recuperació humana. Per un altre cantó, totes les classes havien quedat desballestades i només els nobles o alguns nobles van restaurar-se de manera visible. Comte Duc d'Olivares hi anava amb unes intencions ben clares. Les seves exigències tributàries significaven la ruïna del regne, en paraules d'un aristòcrata valencià de l'època.
El mateix fet de convocar les cortes particulars fora del regne era ja una ofensa descarada. Quan en 1705 Basset, al front de les tropes de l'arxiduc Carles, desembarca a Altea, fa córrer la veu que el pretendent austríac aboliria els tributs senyorials i ofereix franqueses i privilegis als pobles que es declarin per l'Habsburg. El partit Maulet, amb un tal programa, es guanya de seguida amples simpaties a la Marina i les contrades pròximes. Justament l'escenari de la revolta de 1693 i, en general, una mica a tot el País Valencià. Felip V va derogar els furs de València. La decisió semblava una venjança o un càstig, com l'incendi de Xàtiva. Probablement aquell rei hauria fet el mateix sense l'excusa de la rebel·lió, no unànime, altrament, dels valencians. En realitat, resultava absurda la supervivència de les legislacions medievals de la Corona d'Aragó en el si d'una monarquia absoluta, com ja era, i des d'un principi la dels àustries. Les velles arquitectures forals creaven unes barreres no sempre fàcils de superar per a l'exercici del poder autocràtic. València concentra les màximes vitalitats del país. Poques o moltes, la capital les conté, les domina i les maneja. Junt a ella, una petita constel·lació de pobles i les ciutats d'alguna categoria mantenien l'entrellat cristià i econòmicament operant del regne. Batalles de carrer amb els carlins, manifestacions antidinàstiques, pistolerisme al servei de les discrepàncies personals entre els propis líders, Blasco i Rodrigo Soriano, excitació anticlerical, disbuixa pressupostària als municipis, etc. Són episodis folclòrics, però el fet del domini majoritari republicà és a la capital una evidència des del final dels 800. El socialisme i l'anarquisme penetraven en el baix poble. Encara no hi havia un proletariat autèntic. Els obrers industrials eren escassos. Allà on hi havia Alcoi, la constància de classe va fer grans progressos, de signe anarquista però. En 4 anys, del 1868 al 1872, Alcoi esdevé un punt clau de la Primera Internacional en terres ibèriques. Un valencianisme polític, les seves directrius seran ben netes des del primer dia. Es limitarà a l'àmbit català del País Valencià i serà, com es deia aleshores, pancatalanista. Si alguna vegada entraren en els seus càlculs les comarques castellanes, fou sense massa... Una mirada retrospectiva, tanmateix, es advertirà que la dualitat ha tingut sovint unes conseqüències que no depenien de la repressiva fortalesa dels seus elements. La condició fronteresa de les contrades castellanes els atribuirà un valor estratègic ben insidiós. Foren el pont indefectible i les invasions castellanes i aragoneses fins al segle XVI i gairebé sempre a l'audiència de llurs habitants. Però la dualitat del País Valencià permetia als buròcrates del centralisme una major llibertat d'acció. Cal dir, en primer terme, que el simple desmembrament en províncies ja tenia per a nosaltres i per raons de la mateixa dualitat una importància singular. En totes tres, Alacant, Castelló de la Plana, València, el nucli català conservava la hegemonia, però només en la de València aquesta hegemonia tindrà en el futur la fortalesa de sempre. Resta en pau, que el dolor es fa cançó. Quan s'amaga el bon dia. El temps s'allunya cada pas, esborra els senyals i no torna cap cosa. Com que els dies van canviant, el recercar un lloc, romandre dins o fora,
nou de volta cap a casa. Els fets es queden enganxats, els blancs accidentats avancen sense rodes. I quan regna el desengany, tots miren cap al cel, ningú té les respostes. Besàvem amb capritxositat i ara s'ha esgotat el temps dolorós.